Una setmana més estem amb tots vosaltres per fer un intens repàs a les competicions de la Federació Catalana de Futbol Americà. Arribem a la 13a edició, però com que no som supersticiosos, aquest programa de nou sortirà bé. Repassarem l'intens matí-migdia de dissabte a Terrassa, on vam tenir més de 7 hores sense interrupció de futbol flag a Can Boada. Els més petits, els Sots 11 i els Sots 15 també, van gaudir d'una temperatura espectacular per disputar una jornada més que interessant que repassarem a continuació. Diumenge també es van disputar una jornada de la Lliga Catalana de Flag en categoria Open, on Gladiators continuen manant amb pas ferm a la classificació, sempre amb el permís dels Bulls de Sant Martí de Tous que jugaran aquest proper cap de setmana. Per acabar el programa, repassarem la 7a jornada de la Lliga Catalana Júnior, on els favorits, que jugaven fora de casa, no van fallar i comencen a posicionar-se de cara a la posttemporada, quedant ja tan sols 2 jornades per disputar-se de la Lliga regular. Comencem, com és habitual, amb el flag i amb els nois i noies més petits de les nostres competicions, els Sots 11. Com hem dit, el matí de dissabte va concentrar tota la tercera jornada d'aquesta competició que arriba així al seu equador. Els Reds encapçalen la taula encara que aquest passat cap de setmana van patir la primera derrota. Va ser en un espectacular partit davant els Celtes del Vall del Tenes, on els Verds van guanyar 24-12, novament amb un joc de carrera imparable. Els Reds sí que van sumar per contra la victòria i de forma clara contra els cues de la classificació, els Granolles Fènix per 51-8. Els mateixos Fènix també van caure davant els Celtes per 0-33. També es troben a la part alta els Rookies de Barberà, que aquest cop van assegurar-se 2 victòries més davant els 2 equips dels Dracs. Davant els Plata van guanyar amb solvència per 7-40, però van haver de suar una miqueta més per doblegar els Dracs Negre per un resultat final de 21-13. Davant aquests mateixos adversaris, els barcelonins Búfals també van sumar 2 importants victòries, contra els Dracs Negre per 30-13 i davant els Dracs Plata per 31-6. Aquestes 2 victòries els hi serveixen als de la Barceloneta per posicionar-se a la part alta, empatats amb un balanç de 4-2 als Celtes i a una sola victòria de Rookies i Reds. Dracs Negre amb 2-4, Dracs Plata amb una victòria i Fènix amb cap encara tanquen la classificació després de 6 partits disputats. Va ser el torn pels Sots 15 justament a l'acabar els més petits els seus partits. Els Legends van aconseguir 2 còmodes victòries davant els equips del Baix Camp, Imperials i Centurions, davant els reusencs per 47-6 i davant els de l'Hospitalet de l'Infant per 36-0. Una de les anècdotes de la jornada va ser el primer touchdown a la història d'aquest equip Centurions creat aquest mateix any. Va ser un dels jugadors de tan sols 8 anys d'edat que va aconseguir trencar la defensa dels pioners de l'Hospitalet amb una gran carrera. Això sí, els vermells van emportar-se la victòria de forma clara per 33-6. En el seu altre partit de la jornada, els pioners van passar per sobre de Rookies White, guanyant per un contundent 40-0. Un dels partits de la jornada va ser el que enfrontava els campions de Copa Terrassa Reds i els fins al moment imbatuts Rookies Gold. No hi va haver color, bé, només el vermell, d'uns Reds que van ser inapel·lables en atac i en defensa, tancant el marcador en un inesperat, per la seva solvència, 44-0. Els Reds van fer ple també, guanyant a Imperials per 44-12. Rookies Gold va haver de patir de valent per vèncer els Dracs de Badalona, un equip que està millorant molt en aquesta fase de la temporada. 28-21 va ser el resultat favorable als Rookies. Els Dracs van poder aconseguir la seva primera victòria davant Granolles Fènix per un clar 25-0. Per la seva banda, els Celtes del Vall del Tenes van poder aconseguir el ple de victòries en aquest matí a Terrassa, guanyant a Barcelona Búfals per 33-14 i a Granolles Fènix per 47-7. Aquestes 2 victòries els situen a la part alta de la classificació, empatant amb Búfals, que va sumar una victòria sense complicacions davant Rookies White per 32-0. Els que també han escalat posicions i han demostrat les seves credencials són els Ironmans de Vinaròs, que van sumar 2-2, davant Eagles per 0-36 i davant Barcelona Pagesos per 6-26. Aquests 2 equips precisament van caure també
davant uns Rookies Blue assentats a la mitja taula, 13-0 davant Pagesos i 33-0 davant els vilafranquins. La taula, doncs, segueix encapçalada per Legends en mode intractable, amb 6 victòries en 6 partits, seguits de Regi Rookies Gold amb 5 i 1. Pioners està quart amb 4 victòries en 4 partits i els castellonencs Ironmans segueixen ben de prop amb 4 victòries i una derrota. El caprici del calendari ens deixa per la propera jornada un Legends Reds i un Rookies Gold Pioners que es preveuen espectaculars. I per si fos poc, els Rookies Gold també hauran de jugar contra el 6è classificat els Celtas i els Reds contra Buffals setens en aquesta apassionant jornada. Els altres 2 equips rookies viuen a la part mitja de la classificació i per sota Dracs, Eagles i Imperials amb una victòria i Pagesos, Fènix i Centurions amb cap tanquen la taula. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Per un canvi d'última hora, Sarrià de Ter va acollir una nova jornada de futbol flag en categoria Open el diumenge. Com hem mencionat, Gladiators segueixen manant després de guanyar a Box per 40-19 i a Celtas per 6-33. Els locals Wolves Yellow van guanyar a Bucaners per un ajustat 31-33 en un emocionant partit, però van perdre en un duel a vida o mort contra Ironmans per 38-40. Els castellonencs van corroborar la seva millora i van imposar-se també a Bucaners per 38-34. Per la seva banda, els barcelonins Buffals es van refer d'una passada jornada complicada i van sumar 2 importants victòries, una davant els Wolves Blue per 24-18 i l'altra contra els Uroloki per un clar 25-44. Per últim, els Bucks van aconseguir la seva segona victòria de la temporada davant els Celtas per un ajustadíssim 48-45 i els Uroloki la seva primera guanyant els Wolves Blue per 26-33. La jornada es va completar amb la derrota de Fènix en els seus 2 partits contra Pagesos White i Mollet Panthers per falta d'efectius i amb el partit que es va disputar al Carmel entre aquests 2 protagonistes. Els campions de Copa, a pesar de les baixes, van demostrar el seu potencial i van guanyar 46-31 en un vibrant match. D'aquesta forma, els barcelonins no perden l'estela d'uns gladiators intractables. Els Bulls han de jugar aquest proper cap de setmana de nou 2 partits per intentar igualar els de Caldes de Montbui. Buffals, Ironmans, Wolves Yellow i Panthers ocupen les següents places. Pioners Uroloki amb una victòria, Imperials, Dracs i Wolves Blue encara sense cap tanquen la classificació. Acabarem el programa d'avui amb el repàs a la 7ª jornada de la Lliga Catalana Júnior. Queden només 2 jornades de temporada regular i comencen a quedar-se decidides les places per les semifinals després dels resultats d'aquest passat cap de setmana. Els Imperials van perdre a casa 6-26 davant uns Granollers Fènix que sumen la seva segona victòria de forma consecutiva. A Badalona, els líders Box van seguir en la seva línia de passar per sobre dels seus rivals, guanyant els Dracs per 0-62 amb 3 touchdowns, 10 del Sabater. Els Reds es van desfer dels Buffals per 13-45. Falcons Senglars van guanyar el Carmel a Pagesos per 7-28 i els Rookies van emportar-se el maig davant Pioners per 7-38. A la Barceloneta, els Reds de Terrassa van tenir en Juan Ruiz com a principal protagonista. El corredor va saber trobar les escletxes de la defensa barcelonina i va anotar fins a 4 touchdowns. La superioritat física i el bon treball de la defensa dels agarencs va ser determinant per a que els Buffals quasi no poguessin moure cadenes. Una recuperació i una posterior anotació posava el 13-26 al marcador només començar la segona part, però els Reds van posar una marxa més i van endur-se el partit. Al Carmel, per la seva banda, els pagesos somiaven amb una sorpresa davant els gironins Falcons Senglars, però els visitants no van deixar lloc pel dubte des del primer moment del partit i van treballar de valent per a que el seu joc de carrera anotés. Va tancar la jornada el duel entre Pioners i Rookies que es va disputar a Terrassa. Els de l'Hospitalet van colpejar primer, però ben d'hora els Rookies van posar-se les piles i van començar a augmentar la seva eficàcia. A més, tenir un descarat com Matías Castaño al terreny de joc et dona sorpreses i molta vida.
novament la va liar anotant 2 touchdowns, un d'ells amb aquest increïble retorn. Marcos de Faria, a més, va ser el màxim anotador amb 3 touchdowns. Amb aquests resultats, Bucs segueix comandant la classificació amb 7-7. Rookies segon, amb 6 victòries, i Falcons Senglars i Reds tanquen les posicions que otorguen pas a la posttemporada. S'obre una escletxa ja amb el 5è classificat, els Pioners de l'Hospitalet. Pagesos, amb 3 victòries, i Dracs i Fènix, amb 2, diuen adeu a qualsevol possibilitat d'entrar a les semifinals. Buffals Imperials tanquen la classificació. La propera jornada, el cap de setmana de l'1 i 2 d'abril, ens deixa ni més ni menys que un Rookies Box, o el que és el mateix, la lluita per la primera plaça. Quasi res. Això, però, com sempre, us ho explicarem en un futur programa. De moment, tanquem aquest programa número 13. Gràcies per la seva atenció i fins a la propera.